No té res d'estrany. Potser necessiteu una motivació extra, com uns plàtans? El mal sempre serà més fort. Vinga, dóna-me'l. Hi ha hagut complicacions. La pluja. Però és viu. El meu amic i jo hem trobat un cadell de drac. És aquí? Només has de batre les ales. Batre així. Ai, Mare meva, que bufó que ets! Doncs, quina idea tens? L'arbre sap! l'arbre savi sempre ho sap tot. Com us puc ajudar? Desitjo de tot cor que l'arbre savi em pugui ajudar a revelar el meu misteri. Només necessito tornar enmig d'un llarg camí, un camí ple d'obstacles. Rodolo avall sense cap fi i em sento incapaç de fer un pas més i recordar qui sóc realment.